Benvinguts al Pla d'Urgell. Us saludem des de la immensa plana de la Catalunya central, on la vista se'ns perd a l'horitzó perquè no hi ha absolutament res que s'interposi pel mig. Veurem una comarca on el clima s'assembla ben poc al Mediterrani. Exacte. De fet, la poca influència del mar fa que sigui un clima d'extrems. Us ensenyem com és aquest clima amb tendència continental. El Pla d'Urgell és una petita comarca estructurada al voltant de la seva capital, Mollerussa. Es situa al bell mig de la plana de Lleida, a l'anomenat Pla d'Urgell. Els seus relleus són molt suaus i el paisatge és totalment horitzontal i sense muntanyes altes i mitjanes i tan sols amb algun massís testimonial de poca altura. El Pla d'Urgell està drenat per el riu Corb, tot i que els regadius de la zona han alterat notablement la seva xarxa fluvial. És un plaer poder gaudir d'aquests ànecs just al centre de Mollerussa. Ens trobem al Parc Municipal, un dels punts més freds de la ciutat. I és que un dels trets característics d'aquesta comarca és la gran amplitud tèrmica. És a dir, les diferències de temperatura que són molt fortes entre el dia i la nit i l'estiu i l'hivern. L'altre tret essencial de la comarca són les boires, persistents i freqüents. Comencen a aparèixer a finals de tardor i s'allarguen durant l'hivern. A vegades no marxen en tot el dia o fins i tot s'allarguen diverses jornades. A més, si coincideix que la temperatura baixa dels 0 graus, es pot congelar i es forma el que anomenem boira gebradora. Ens trobem davant d'un clima sec on les precipitacions són escasses. Tot i això, hi ha fenòmens freqüents a l'estiu, com són les pedregades, que afecten la comarca. Ens ho explica en Pere Roquer. Aquí estem a la comarca del Pla d'Urgell, productora al 100% sobretot de poma, i són comarques, tant el Pla d'Urgell, Segrià, la Noguera, l'Urgell, que són molt afectades durant aquests darrers anys amb efectes de tormentes de pedra. Aquest estiu, tot i no ser un estiu de grans pedregades, també ha tingut efectes les tormentes de pedra aquí a les comarques de Lleida. Nosaltres, des de l'ADB de Terres de Ponent, el que tenim és un sistema de plaques que estan en diferents llocs de les comarques de Lleida i on se fa la mesura autèntica del que està caient d'efectes de pedra. Quan hi ha els efectes de tormenta de pedra, com és aquesta, que és del passat mes de juliol, on se demostra la quantitat i, sobretot, el diàmetre que caien de pedres aquí a les comarques de Lleida. Estem en una comarca única on el regadiu de la zona ha fet que la vegetació no depengui del clima. A causa de l'aridesa del territori s'han construït aquests canals d'aigua artificial que reguen les extensions de cultiu, però a la vegada assequen els ecosistemes del voltant, deixant un paisatge estepari molt pobre en vegetació. Per tant, són els conreus de regadiu els protagonistes de la comarca, juntament amb les pastures i algunes garrigues, farigola o matollar que creix espontàniament a zones despoblades. I per acabar, hem volgut escapar-nos de tanta monotonia per venir a aquest oasi humit. Ens trobem a l'Estany d'Ivars i Vila-sana, el punt més ric en biodiversitat. Encara que no us sembli, només té 2 metres de profunditat i és l'estany interior més gran de Catalunya, alimentat pel canal d'Urgell. Nosaltres ens quedem aquí. Fins la propera.